s'acabar! Rita Barberà! Està s'acabar! Rita Barberà! Està s'acabar! Rita Barberà! Està s'acabar! Sí, que defendemos la vivienda, pero ¿de qué nos vale tener una vivienda si no tenemos trabajo, si no tenemos educación, si no tenemos sanidad, si no tenemos justicia, si no tenemos dependencia? Es un todo, todos juntos es la solución. La solución, aunque cada una de nosotras, los movimientos sociales, los sindicatos, asociaciones, luchemos por cada uno de nuestros movimientos, tenemos que estar juntos y juntas para cambiar de una vez por todas toda esta problemática que estamos sufriendo de mala manera el pueblo. Y ya para terminar, voy a parafrasear la letra de una canción que dice: el miedo está cambiando de bando, no desesperes, sigue protestando, sí se puede, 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 sí se puede. Nos vemos en la calle. Companys i companyes, moltíssimes gràcies a tots i a totes per haver vingut. Me dic Francesc, som membre de la coordinadora del professorat interí i dic de representació del bloc d'educació del País Valencià de la trobada de plataformes comarcals. Sí que es pot. Si vegem el panorama educatiu que està dient la consellera, podem veure que tenim 5.000 professors menys treballant a les aules. Tenim alumnes que han de buscar a l'hora de dinar, han de buscar les primeres mitjar perquè s'han retallat la seva beca de mitjador. Alumnes que quan s'acaben les classes venen a demanar-te per favor les fotocòpies del llibre perquè ja no tenen les beques de llibre. I alumnes que fan tots els dies fins a 3 quilòmetres perquè ja no tenen beques de transport. Hem vist també com volen aplicar-nos la LOMQE, esta llei que el que fa és privatitzar encara més l'ensenyament i com al professorat, sobretot al professorat interí, ens apliquen la remuneració tirant a moltíssims professionals al carrer. Companys i companyes, hem de fer com fan els nostres companys de Cremona que estan allà en l'esquina. Hem d'estar en lluita, hem d'estar endavant, hem d'anar a totes les mobilitzacions. No hem de permetre que es tanqui una línia, que es tanqui una escola. El Cremona no es tanca. El Cremona no es tanca. El Cremona no es tanca. I un crit molt important, companys i companyes. Hem de derribar un enemic que és massa fort. Hem d'estar units, hem d'estar tots junts i hem de defensar a la classe treballadora. Endavant, companys! Diu que vol reobrir una empresa perquè vol començar de zero, però no es pot començar de zero. No es pot començar de zero quan hi ha 1.600 treballadors en el carrer, quan hi ha un sector audiovisual devastat, quan hi ha un 90% de desocupació en el sector, quan hi ha 1.300 milions d'euros de deute, quan hi ha 220 milions d'euros de cost del tancament de Radiotelevisió Valenciana, quan hi ha 16 directius de l'empresa imputats i, sobretot, n'hi ha 0 responsables. 0 responsables. No es pot partir de 0. Aquestes persones actuen com si fos
situació, com si els treballadors no tingueren drets, com si els ciutadans no tingueren drets, com si foren amos de les nostres vides. Anem a lluitar perquè demanem les marxes de la dignitat. Anem a lluitar per tindre sostre, per tindre casa, per tindre pa, per tindre treball i sobretot i per damunt de tot, perquè ho engloba tot, per tindre dignitat. Endavant i ànim! Es que estoy grabando. Companys, dignes, que són coses dignes, que esteu així, darrere, any tras darrere, lluitant, donant la cara i donant temps. Us estimo, sou els meus companys, encara de qualsevol organització, de qualsevol sigla. Estem veient-nos tots els anys en les mateixes lluites. I aquesta unitat és la que ens fa força. D'ací a un temps tindrem todavía encara més dificultats. Els senyals que hi ha a nivell internacional poden nuvolats. Ha dicho en castellano que se pronuncia. En México, donde la corrupción ha hecho lo que ha querido, donde la impunidad se ha impuesto, ha acabado en violencia matando a sus propios ciudadanos. Aquí no estamos dispuestos a que nos hagan lo mismo, permitiendo que la corrupción acabe en impunidad y la impunidad en hacer lo que les dé la gana con la vida de las personas. A pesar de que somos trabajadores y desempleados con condiciones muy difíciles para poder seguir luchando, seguiremos luchando, seguiremos apoyando cualquier cambio a nivel institucional y seguiremos presionando en la calle, porque sabemos que sin lucha en la calle no se puede asegurar la ruptura democrática y los cambios sociales para poder defender los derechos que todos los ciudadanos tenemos. Recordem que n'hi ha dates que no es poden oblidar. Encara els familiars de les víctimes del metro encara s'estan reunint tots els dies 3 de cada mes a la plaça de la Verge. Els dilluns, pel matí, les cadires de la fam, gent que no té ni subvencions, ni subsidis, ni ingressos, que està fent visible la seva situació d'emergència social. Els dilluns, per la vesprada, els llallafautes, que encara en l'edat que tenen, estem molt més actius que molta gent jove que coneix. Sense oblidar els companys que estan denunciant la situació vexatòria dels immigrants als camps de concentració anomenats CIES, els centres d'internament estrangers. La lluita de la pau, que no para ni un moment. I la lluita de tants col·lectius i tanta gent que no anirem a parar, no ens aturaran. Però ara sí, hi ha un context, el 2015, amb expectatives d'irrupció de la població a les institucions. Doncs bé, no anem a pegar l'incendi, anem a recolzar aquesta irrupció, però també anem a preparar-nos per a que en qualsevol moment que aquesta irrupció siga traicionada, siga comprada, siga controlada per la burguesia, per mitjans de comunicació, estarem preparats per aturar el país si fa falta, per assegurar la ruptura democràtica. Hi ha una lluita feminista que dolorosament encara està activa
la lluita contra la violència masclista. Companys, això no acaba així. És una manifestació més, però també és una crida a tota la gent perquè es preparen, perquè s'organitzen, perquè creiem espais d'unitat per a poder lluitar, no fent manifestacions, sinó fent poder comptar. Bona nit.